Alan Montoliu Albert. Merda. Sí, una estranya manera d'excusar-te per arribar tard. Perdó, és que hi havia molt de trànsit. I això és una excusa massa utilitzada després d'enèsimes vegades d'arribar tard. Li estic dient la puta veritat, Ei, has vingut amb ta mare? Sí. Sí? Sí, La podem trucar? sí, clar. Sí? Doncs truquem-la. Bueno, no la truqui perquè ja deu ser la feina i s'espantarà. Sí que hi arriba ràpid a la feina si t'acaba de deixar aquí. He vingut sol, content? No, Alan. Doncs què vol? Tu saps quantes faltes de puntualitat tens? No, no les conto. Moltes. Molt bé. I saps quantes faltes d'assistència tens? Tampoc les conto. Moltes. Perfecte. Alan, si segueixes així suspendràs i repetiràs. Doncs suspengui'm. No m'agrada suspendre els alumnes perquè sí. A la classe es queixen que no vols formar part del grup, que no en vols formar part. collons. És veritat. S'ha plantejat que el que li diguin a classe no sigui la realitat? No, per això t'ho pregunto, perquè m'agradaria saber la No, teva vostè opinió. no m'ho està preguntant, vostè m'està acusant directament. Si és així, m'agradarà saber-ho. Però també t'he de dir que són moltes les queixes que he rebut de tu per part dels professors i d'algun alumne. Però si jo no he fet res, són ells els que em fan la vida impossible. Tinc entès que tu tampoc no els hi poses fàcil. Ai, Alan. què he de fer per posar-ho fàcil? Para de tragar-te. No facis acusacions sense fonaments. Sense fonaments. Alan, la teva mare està preocupada per tu. Típic d'una mare. Ella ens va demanar que tinguéssim un tracte normal cap a tu, sense cap deferència. Què vol dir normal? Doncs com amb qualsevol altre alumne, no? Ella ens va venir a explicar la teva situació. Jo no en tinc cap, de situació. És evident que en tens una de situació. Si no, no estaríem aquí parlant. Alan, em pots explicar les pintades que he vist al teu escriptori? I que també les he trobat al lavabo i al passadís de l'escola. Doncs miri, és el meu símbol. I a tu et sembla normal anar pintant el mobiliari, eh? El pinto per deixar marca. Allà on veig que algun imbècil li fa la vida impossible a un altre, doncs pinto el meu símbol i així us en recordareu tota la puta vida. Mira, jo no tinc cap queixa de cap company en relació a la resta dels teus companys. Així que, Alan, potser que tu facis mirar una mica. Faci el puto favor d'obrir els ulls i mirar una mica més al seu voltant, o si no, qui tindrà problemes Alan. serà vostè.